i doncs, juntament amb altres organitzacions, com també va ser l'Observatori del Deute de la Globalització, Ingeniería Sense Fronteres, Fotomovimiento i Alternativa, vam organitzar, i també amb els companys de Plataforma en Defensa de Terres del Sénia i recentment a Plata, afectats i afectades per la plataforma Castor, vam organitzar el dia 3 de juny d'aquest any el judici popular del projecte Castor a Barcelona, al Col·legi d'Advocats, que és la sala aquesta que podeu anar veient a les fotos. He preparat algunes fotos del dia del judici popular, perquè podeu doncs, anar veient una miqueta com era, no? A l'escenari aquest on el vam realitzar. I doncs bé, per començar doncs, assenyalar una mica els motius, no?, que ens han portat doncs, a la celebració d'aquest judici popular, que en primer lloc era, teníem l'objectiu de generar doncs, coneixement i també doncs, consciència envers de l'escàndol del Castor, com a paradigma del modus operandi de tot el sistema socioeconòmic actual i també doncs, del model de gas. No? En primer lloc, també el judici popular es va realitzar per fer un balanç del canvi recorregut per la societat civil organitzada i per exigir doncs, les responsabilitats i negligències que es van produir doncs, en aquest cas, com han explicat els companys del canal. També, per altra banda, volíem exercir la sobirania popular, no?, per tal de portar a judici les persones i les administracions que consideraven responsables d'aquests fets i també com a contraposició a un judici ordinari, no?, i que s'està duent a terme des de fa 2 anys, però que actualment doncs, es troba aturat i que no apunta els responsables últims d'aquest cas, i que probablement ens temem que la seva sentència doncs, tampoc no complirà les expectatives, no?, de la societat civil organitzada. Per altra banda, també doncs, fer com un petit apunt als tribunals populars, no?, a com van iniciar-se, recorregut històric, no?, i doncs, dir que els tribunals populars són una estratègia i una eina de les organitzacions de la societat civil per contrarrestar els efectes de la invisibilitat que caracteritza algunes violacions de drets humans. El primer cas de tribunal popular que es va donar va ser el tribunal Russell, que es va celebrar als Estats Units en contra de la guerra del Vietnam, i també aquí a Catalunya més recentment se n'han realitzat varis, entre ells un dirigit al Centre d'Internament de Persones Emigrants, Estrangeres, perdona, a Barcelona, i a l'empresa Iberpotage, ubicada a Sallent. Doncs bé, els tribunals populars, els judicis populars, no tenen una estructura fixa o determinada, sinó doncs, que estan en mans de les organitzacions que els organitzen, decidir quina estructura tindran, si seran més teatralitzats, s'estimularan més a una vista prèvia, a una vista oral ordinària, no? Com un procés judicial que es pot donar en un tribunal ordinari. I doncs, nosaltres en aquest cas, com a organització, vam optar per un format similar al d'una vista oral ordinària, ja que creiem que si li volíem donar com rigorositat, no?, i s'introduïen doncs, elements com més de teatre o escenes així com més teatralitzades, doncs podia ser que es confongués, no?, i creiem doncs, que el tema era suficientment seriós com per que tingués com una estructura com semblant als judicis ordinaris. Llavors, doncs, en aquest cas, el tribunal que va composar el judici va estar format per persones properes al plantejament del deute il·legítim, també vinculades al món legal o a la investigació de trames corruptes. I doncs, com a presidenta de tribunal va venir Miriam Etxezarreta, que és economista i que participa en el Seminari d'Economia Crítica TAIFA. També va participar David Bondia, com a president de l'Institut Català, l'Institut de Drets Humans de Catalunya. David Fernández, exdiputat de la CUP,
Marco Aparicio, que també és president de l'Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, i Mònica Vargas, que està vinculada a la campanya global per a la sobirania dels pobles i mantenir el poder empresarial i aturar la impunitat, i també col·labora amb el Transnational Institute. Com a dinamitzadora, també vam comptar amb la presència d'una dinamitzadora, que en aquest cas era Natza Ferrer, que va servir doncs, per conduir tot l'acte. No? Era doncs, la que cridava el tribunal a participar i els testimonis a donar les seves declaracions. Pel que fa als testimonis que van participar en aquest judici popular, es van dividir en dos grans blocs. El primer era relacionat amb delictes socials i ambientals, on van declarar la plataforma ciutadana en defensa de la Salsenia. Després, per altra banda, també va participar Llorenç Prenogumà, que és un geòleg, que va donar el seu punt de vista tècnic en relació als estudis d'impacte sismològic. Per altra banda, també va participar Aitana de la Vara, que la tenim aquí a la taula també amb nosaltres, centrant-se en el tema de l'incompliment de la legislació ambiental i el dret a la informació. I per últim també vam comptar amb testimonis del sud, de Guatemala, Brasil i d'Argèlia, per evidenciar doncs, que aquesta vulneració de drets no només es dona aquí, sinó que és una vulneració de drets que es va donant al llarg de tot el en altres casos i en altres llocs del món, no? Que no és un cas exclusiu aquest del Castor, sinó doncs, que es va repetint. Per altra banda, també hi havia un segon bloc que estava més centrat amb els delictes de corrupció i endeutament il·legítim, on es va parlar de l'entramat empresarial entre els polítics i els empresaris, no? I també, per altra banda, l'endeutament il·legítim, no? Com es va generar aquest endeutament i com s'estructura doncs, aquesta arquitectura de la impunitat. Quan va finalitzar el judici popular, el tribunal es va reunir, va emitir una sentència parcial que es va llegir el mateix dia del judici, però queda pendent que s'elabori una sentència que està previst que es llegeixi al Canà, al territori, en els pròxims mesos. Pel que fa a l'organització del judici, comentar que ara ens entrem una miqueta més amb l'apartat de l'estratègia de comunicació, no, que vam elaborar, ja que creiem que va ser un dels punts forts, no? Com a organització. Ja que per una banda, no? El ser un cas tan complex, no? amb tantes xifres, amb tants actors, amb tantes dades, no? Doncs era com difícil de traslladar tota aquesta informació al públic, no? Per fer difusió d'aquest cas i que doncs, la gent estigués al corrent, no? de que s'havia produït doncs, el fracàs, no? del projecte Castor. En primer lloc, vam comptar amb la participació d'un dissenyador gràfic que va fer tota una línia de disseny, una imatge característica que l'utilitzàvem doncs, per la publicació de tots els materials. I doncs, també es va elaborar una infografia interactiva que es pot trobar a la web de l'Observatori pel Dret a la Globalització, on es mostra la cronologia del cas i tots els actors implicats en ella. També, per altra banda, també vam comptar amb la participació d'un parell de companys que van realitzar vídeos tant per al dia del judici popular com per la difusió prèvia de l'acte. No? Aquests vídeos van consistir en vídeos enregistrats dels membres del tribunal on explicaven, no?, per què consideraven necessari o interessant realitzar aquest acte i, per altra banda, doncs, que anaven a la gent del públic. I per altra banda, si m'agradaria mostrar-vos un dels GIFs que es van penjar a Twitter en les setmanes i els mesos previs a la realització del judici. Era això, no? Això ho vam utilitzar com a videocàpsules, no? Perquè sigui un contingut tot ràpid i que, doncs, que la gent a través de les seves xarxes socials doncs, es pogués fer una idea del projecte Castor, del deute, no?, que suposava el projecte Castor també, i doncs perquè
doncs això, no? per fer doncs, que arribi, per fer difusió d'aquest cas. Per altra banda, també el fet d'introduir vídeos en el judici popular va fer que fos més dinàmic, no? I que no fos simplement les declaracions de testimonis i ja està, sinó doncs, que també es van incorporar vídeos on ens explicaven la cronologia del cas, no? Sobretot al principi per fer com un anàlisi general del trastorn. I després, doncs, per altra banda, també es van contactar mitjans de premsa, no? que van assistir en aquest judici popular, com l'Agència Catalana de Notícies o TV3, que també van registrar algunes imatges. I, doncs, per últim, i ja per acabar... I ja per últim i per acabar, doncs, comentar que aquest judici popular no va ser només un element més, no?, d'una campanya que porta un llarg procés enrere, que es va en contra dels impactes generats per les meves infraestructures, anomenada No Pau Castor, i que en el futur doncs, pretén continuar fent incidència a les institucions, tant a nivell local com autonòmic com estatal, per revertir l'actual situació del pagament del deute il·legítim, no? que doncs, no considerem just, i doncs, per això tenim intenció de doncs, seguir fent incidència i noves accions per aconseguir doncs, per aconseguir el revertiment de